Evidentment, els problemes que té ara Barcelona no són cosa només d'aquests 4 anys, seria demagògia dir el contrari. Evidentment que Barcelona pateix també dinàmiques globals que van més enllà del seu àmbit territorial i competencial. Però aquí és on s'ha de veure el lideratge públic d'un ajuntament que activament, a més un ajuntament gran com el de Barcelona, amb competències suficients, on es mouen molts diners, amb recursos suficients a diferència d'altres municipis, es pot tenir una actitud proactiva contra la desigualtat o deixar-la córrer i instal·lar-se a la ciutat. I aquí és on es veuen les dades que en els darrers 4 anys s'ha disparat la desigualtat que venia d'abans, efectivament, però en lloc d'aturar-se s'ha disparat i s'ha de parlar de polítiques concretes que puguin revertir. Per exemple, mesures predistributives essencials. Per exemple, mencionava el senyor Trias el tema de l'educació, que efectivament és essencial com a mesura per generar igualtat d'oportunitats. Bueno, doncs, en aquest mandat liderat per Convergència i Unió, amb altres socis, és a dir, habituals com el Partit Popular, han privatitzat serveis bàsics com la gestió de les escoles bressol, a part que amb retallades, deixant de construir-ne de noves quan hi ha un 40% de demanda sense atendre, i això genera directament més desigualtat i impedeix lluitar contra la desigualtat. Després també hi ha un tema de prioritats en la despesa. Si s'inverteixen desenes de milions d'euros en Diagonal, en Passeig de Gràcia, en avingudes de luxe, es deixen d'invertir en barris com Nou Barris, per exemple, on es concentren la major part de les desigualtats, evidentment no hi ha diners per tot, però aquí és on s'ha de veure on es prioritzen les inversions. No? I, per exemple, ara mateix l'Ajuntament està destinant 13 milions d'euros en plena crisi a publicitat, no sé si són 14 o 16 a la Fórmula 1, doncs aquí és on crec que s'ha de veure la prioritat d'aquest Ajuntament de Barcelona.